Quina és la situació actual del dret a l'autodeterminació en el context internacional? Bé, a partir del 1998 canvien molt les coses, perquè el principi clàssic de l'autodeterminació anunciat després de la Primera Guerra Mundial pel president Wilson i reconegut per Nacions Unides s'havia associat tradicionalment a fenòmens de descolonització. Però la Cort Suprema al Canadà, amb una sentència molt important en relació al tema del Quebec, el que fa és posar en valor sobretot el principi democràtic, és a dir, la voluntat expressada pel poble lliurement en una consulta, i per tant això és molt més important que no pas l'autodeterminació avui en dia. El cas de Montenegro, que va aconseguir la independència a través d'un referèndum, quin precedent marca? Bé, la Cort Suprema al Canadà estableix una mica la trajectòria que després han seguit Montenegro i segurament a la tardor del 2014 a Escòcia, no? Per tant, la comunitat internacional, concretament el Consell d'Europa, va establir un seguit de regles que s'inspiraven en el cas quebequès i en la famosa llei de la claredat, també aprovada pel govern federal del Canadà, establia concretament unes condicions per la participació d'almenys el 50% del cens i una majoria favorable del 55%. Aquest va ser un criteri adoptat en el cas de Montenegro, que després segurament serà el que molt probablement es tingui en compte també a Escòcia. Per tant, Escòcia, en aquest cas també Catalunya o Flandes en un futur, es podrien acollir en aquesta jurisprudència internacional. Bé, la primera cosa a considerar és que al davant cal que hi hagi un estat liberal democràtic de llarga tradició pluralista que admeti, en aquest cas, el dret a decidir a través de l'exercici d'una consulta, cosa que el govern espanyol avui per avui no accepta perquè anteposa l'ordre constitucional intern espanyol que diu que hi ha un únic subjecte de la sobirania, que és el conjunt del poble espanyol, i proclama també la indivisibilitat o la unitat d'Espanya. No és el cas de la Constitució Federal del Canadà, ni és el cas de la Constitució Confederal de Sèrbia i Montenegro, que permetia una consulta. Per tant, aquesta és la primera diferència. I en segon lloc, en el cas escocès hi ha hagut un acord polític. Hi ha des del 1707 una unió de les dues corones, de la Gran Bretanya amb Escòcia, no hi ha pròpiament una Constitució, però sobretot el que hi ha hagut és un acord polític entre el govern britànic i el govern escocès que farà possible això. Per tant, com s'ha articulat el cas escocès? No tenia les competències per organitzar un referèndum i s'han cedit. Bé, el que hi ha hagut és un acord polític fonamental. Un acord polític és un acord constitucional que el que fa és transmutar o canviar una unió de les dues corones que té més de 3 segles d'existència, no? Sobretot el que hi ha hagut és voluntat política, perquè avui la comunitat internacional ja accepta, no només en el cas de Montenegro, sinó fins i tot en el cas del Kosovo, encara que sigui diferent a través d'una proclamació unilateral, el principi democràtic, és a dir, la voluntat expressada per la majoria de forma pacífica i democràtica a les urnes. Quines diferències veus en el moviment independentista escocès i el català? Bé, el moviment independentista escocès té una llarga tradició que remunta als anys 30 i ja l'any 1974 va fer una primera consulta per la devolució del poder polític, encara que és veritat que des del punt de vista de les competències i del poder polític real de l'autonomia escocesa, segurament en algunes coses se situa per sota de Catalunya fins i tot, o d'Euskadi, no? Però el que segurament és la gran diferència és que el Regne Unit accepta en aquest cas una consulta i accepta una consulta en base al principi democràtic i per tant des d'aquest punt de vista la gran diferència és que no imposa una Constitució com fa en aquest cas el govern espanyol perquè entén que els canvis polítics germinen o tenen el seu origen en el cor i en el cap de la gent i evidentment això pot canviar amb el temps. Una Constitució s'aprova en un determinat context històric però la veritat és que el poble pot canviar la seva opinió i a partir d'aquí decidir lliurement optar per la seva condició d'estat. Creus que el fet que Escòcia també pugui pertànyer a Europa després de la seva independència pot ajudar que Catalunya també pugui encabir-se en un futur estat propi? De fet, la Unió Europea s'ha inhibit en tots aquests processos després d'una etapa de contradiccions i declaracions dels seus principals actors. En el cas del Regne Unit no ha dit absolutament res, en el cas espanyol hi ha hagut diferents pronunciaments,
però és evident que és l'únic exemple que tenim d'un estat de la Unió Europea, un estat compost o semidescentralitzat com és el Regne Unit, que permet que un ens subestatal pugui fer una consulta d'aquesta naturalesa. Per tant, és un precedent fonamental, molt més important per Catalunya que no pas el cas del Quebec o el cas de Montenegro o el cas de Kosovo. I en segon lloc, és evident que la Unió Europea històricament sempre ha resolt políticament aquest tipus de conflictes. És possible que ara s'hi inhibeixi, però en el seu moment pugui exercir una pressió política i diplomàtica davant d'Espanya perquè accepti aquesta possibilitat en el futur. La reunificació d'Alemanya al final del segle passat estableix algun tipus de precedent que ens puguem acollir? Bé, la Unió Europea ha acceptat canviar la seva arquitectura institucional en més d'una ocasió i ho ha fet ni tan sols aplicant els tractats, ho ha fet directament per un acord polític. Ho va fer en el cas de la reunificació d'Alemanya, ho va fer en el seu dia acceptant que una regió autònoma de Dinamarca com Groenlàndia no en formés part de la Unió Europea. Per tant, Europa sempre ha resolt políticament aquest tipus de qüestions i espero i desitjo que en el cas de Catalunya pogués ser així, perquè evidentment si una part del territori espanyol expressa de forma democràtica aquesta voluntat, la Unió Europea segurament no ho impedirà. Una altra cosa és que alguns estats de la Unió Europea, dels 27 que en formen part, són autènticament refractaris a aquesta possibilitat per una raó molt senzilla, i és l'efecte mirall o l'efecte multiplicador que això podria tenir, cas, per exemple, no només d'Espanya, sinó de Grècia, d'Itàlia o de la mateixa França. I finalment, en el reconeixement internacional, que és important la quantitat de països que reconeguin un futur estat català o és més aviat el potencial que tinguin aquests estats? Jo crec que la trajectòria natural seria que Espanya acceptés una consulta d'aquest tipus. Si això no fos així, la pressió diplomàtica i política que pogués exercir no només la Unió Europea, sinó el mateix Consell d'Europa o altres tipus d'institucions afavorís aquest tipus de consulta. I a partir d'aquí, lògicament, s'aplicarien els mateixos tractats de la Unió Europea que preveuen que si un nou estat, futur membre de la Unió Europea, així ho demana, doncs hagi de negociar aquesta adhesió. Evidentment, la complicitat, la simpatia, l'adhesió d'altres estats seria fonamental. En aquests moments, segons el govern espanyol, dels 27 estats de la Unió Europea, només n'hi hauria 7 que estarien a favor d'això. Per tant, Catalunya té encara molta feina a fer, en definitiva, per convèncer altres estats d'aquesta possibilitat.